Respiració, Victori, sí? Sí, per la respiració, per tema de diafragma, no? Per tema de diafragma. Molt bé. On va? Quan el cel besa la mà, allà enmig de ses onades, unes illes encantades, dins l'aigua pareixen surar. A ella jo vull cantar amb sa llengua mallorquina que xerrava sa predina i mon pare m'ha ensenyat. No m'agrada xerrar amb paraules que no entenc, ser sa salada ens fa contents i el bolero vull ballar, Menorca vull estimar i a Eivissa i Formentera i a Mallorca i a Cabrera, en aquest poble vull glosar.